Conxa Buica, bon dia. Bon dia. Ella viu sense por? Sí, viu sense por, Conxa? No. Es pot viure sense por del tot? No, no? No ho sé, no m'agradaria. No t'agradaria. La sensació de por també té un punt de saludable, no? Pot divertida, de vegades. I la gent li té por a la por, no? Sí, bàsicament perquè estem educats per la por. I no tenir por seria un poc com una falta de respecte, també. Les coses han de fer com respecte, no? Exacte. Jo m'he donat compte de que quan dic, perquè de vegades ho dic, no te'n por de res. És com a, ups, no agrada molt. La sensació avui que és que tu amb la veu fas el que vols, no? Aquesta és la sensació, no? No és fàcil. No és fàcil. Tu quan eres petita ja cantaves? Ja tenies clar que t'hauries de dedicar a això? No. No, encara no ho tenc clar. Encara no ho tens clar? No, som una jove promesa i ho estic pensant. Tu ets una jove promesa i ho estàs pensant. El cante forma part de la nostra vida. Com tries els col·laboradors del teu disc? Aquí, ara sentíem Potito, no? Sí, senyor. Com tries els col·laboradors? Bé, col·laborar amb en Potito sempre havia estat una il·lusió, per la meva part. Me feia molta il·lusió des de fa molt d'anys. Però no havia tingut l'oportunitat, perquè, no sé, se va retirar, va tornar, i gràcies a Déu pues, he pogut en aquesta vegada fer-ho, i va ser una cosa meravellosa. Va ser una festa a l'estudi, sí, va ser una festa, va ser fantàstic. I quina part juga en Qui és avui Buica Paz Metheny? Oh, allò va ser... Uau, allò va ser una passada, perquè ell me va escriure i jo me pensava que era una broma de qualcú. I li vaig contestar, rotllo, ei... No em preguis el pèl. Saps? Tu vas pensar que no era ell? Sí, perquè per tu era... Conyo, t'aixeques un dematí i t'escriu un Paz Metheny. Ole, de bon, perquè... I què va passar? I resulta que m'estava felicitant per una cançó que per un error havia caigut en les seves mans. Per error? Sí, perquè no havia d'estar dintre una carpeta i no sé què, i van... Bé, unes mogudes. I me va felicitar per la meva composició i per la meva gravació i tot, i me va agradar molt. I llavors ja ens vam posar en contacte i som amics. I sou amics? Sí. I a més ell t'ha ajudat, no? De dir, has de treballar això i això i això. Sí. Me va dir que havia d'estudiar un poc i... Sí, no? Sí. I tu vas actuar al Palau de la Música com a corista de Tomeu Penya? Sí. Això és possible? Sí. Com a corista? Sí, senyora. Estic molt orgullosa. I com era això? Que no m'ho sé imaginar. Perquè ell necessitava coristes per al seu show. I me'l van presentar moltes nines i va dir, ses morenes, jo vull ser morenes. Tu vas pensar que això t'anava a favor, no? No, me vaig emprenyar al principi, vaig dir, sí mira, no? quin descarot aquest. Les morenes, jo vull ser morenes. Escolta, però, tens... Molt guai, vaig aprendre molt d'en Tomeu. Sí? Sí, vaig aprendre molt amb ell, molt de com estar damunt de l'escenari, molt de com cantar la meva llengua, que era una que no sabia fer. Saps? Perquè tu saps que nosaltres creixem pensant no, cantant en anglès, cantant, jo què sé, cantant en espanyol, cantant... I la llengua nostra té uns matisos i uns colors que són fantàstics per cantar i bé, és un altre dels meus retes. 7 de novembre, Palau de la Música, Buica, i aquest meravellós disc d'una dona que viu sense por a la vida o una mica de por, perquè sempre va bé. Buica, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins una altra. Adéu.